dilluns, la Cori Calero ens portarà a veure unes cases molt especials. La Cori ha parlat amb un grup d'arquitectes que pensen en una altra manera de fer, utilitzen altres materials. Un exemple que segur els crida l'atenció. Treballen en palla, construeixen cases de palla. Aquest és un element molt més respectuós amb el medi ambient, més eficient i, sobretot, els resultats són habitatges fets amb materials totalment naturals. Ho veurem de seguida a l'Espai Terra, amb Tomàs Molina. I anem ja al reportatge d'avui, és un reportatge de la Cori Calero i divendres dèiem, parlem de cases de palla, que es recorden contes, el conte dels tres porquets, però, de fet, ara veuran de seguida, aquestes cases de palla poden també ser tremendament estructuralment fortes i, a més, representar un altre concepte de l'arquitectura. Fem una visita d'obres a una casa de palla en construcció. El seu propietari se l'està fent tot sol, però té l'ajuda d'aquest arquitecte que aposta per projectes que respectin el medi ambient. Pues aquí tenéis mi casa. Perquè quan algú decideix com tu fer-se una casa, de tots els materials que hi ha al mercat amb el que avui es construeix la majoria de cases, algú tria la palla, que potser és un percentatge baixíssim de les construccions que s'estan fent avui en dia. Bueno, és un material ecològic, sa i barat. És una qüestió de sensibilització amb la terra. No és fàcil per això arribar a un mètode constructiu com aquest, no? Com el descobreixes? Bueno, buscant informació per internet i me vaig animar i vaig veure la possibilitat de fer-me una casa jo mateix, amb materials de la natura. És un mètode constructiu bastant bàsic, eh? Sí, exactament. I aquí tenim, és com fer una paret amb un totxo molt gran, molt lleuger. Llavors és... Més ràpid. Més ràpid. I aquest tipus de construcció, clar, la pregunta que es faria a tothom, no? Jo veig aquesta bala de palla. Això és segur tant pel foc com per l'aigua, com per exemple els ratolins o rosegadors que puguin haver en una casa? A veure, tenim una seguretat al foc molt garantitzada, deguda a que és molt compacte i a poc oxigen. Està molt apretat, està molt apretat i no hi ha aire, i després amb el revestiment s'acaba de tenir una seguretat al foc molt, molt elevada. De cara als ratolins, etc., també s'ha de considerar, és molt important el revestiment i la falta d'aire. Llavors s'ha de cuidar molt el detall constructiu. La Valentina Maini forma part del grup de professionals que pensen que l'arquitectura ha de canviar i que materials tan nobles com la palla són el camí a seguir, ja que uneix tots els paràmetres de l'arquitectura ecològica en un de sol. I on s'aconsegueix aquesta palla? Els camps de cereals de Catalunya produeixen el nostre material constructiu. Les anem a buscar un distribuïdor de farratge per animals, però no totes serveixen. Aquests serien els totxos, tot i que no ho són, de l'edificació de palla. Com ha de ser una bona bala de palla per construir? El primer que hem de mirar és que realment sigui de palla i no d'herba, sinó fermentaria. També ens hem de fixar molt en una bona forma, que siguin molt, molt denses, que no tinguin cereal, que això és el que els agrada als animalons, i que tingui un bon color daurat i, a més, faci bona flaire, perquè així no tenim fongs. I de quins cereals són, normalment? Mira, normalment en aquesta zona són sobretot de blat, però podem fer bales de palla amb qualsevol cereal. Doncs ja veuen, un mètode constructiu que ens presenta la Cori Calero i que pot tenir totes aquestes formes. De fet, és un mètode constructiu que ja se'n parla en els colons americans i que forma part també d'algunes d'aquestes bones pràctiques mediambientals que poden haver-hi en l'agricultura, en l'arquitectura. Però ara la Cori ens porta a fer una visita d'obres.
Les bales de palla que hem comprat serviran per fer noves edificacions, construccions que faran els alumnes de la Maren, ja que organitza cursos i assessora aquells que volen iniciar una construcció amb aquest mètode tan desconegut aquí encara. En el cas d'aquesta granja agrícola, estem en el procés final, que és arrebossar la paret, igual que en una obra normal. Això s'ha de fer, però ho feu vosaltres amb materials naturals, per això. Exacte, en aquest cas hem fet un morter de terra argilosa, perquè és molt important protegir el mur de palla, tant de l'aigua, com del foc, com dels animalons, per la vida quotidiana, també. I què és el que feu servir vosaltres? Bueno, mira, aquí barregem 3 materials diferents, l'argila, la sorra... Aigua i palla, també. Exacte, aquí tenim la palla. Però construccions amb palla s'han fet des de tota la vida, no? Bueno, aquest sistema constructiu té aproximadament 100 anys, però no és fins ara, aquesta última dècada, que n'hi ha molt d'interès. I segurament una de les raons és la situació econòmica que n'hi ha actualment i perquè s'estan emprant materials naturals i locals. I voleu saber com s'hi viu en una casa de palla? Bufaré i la casa tiraré. Tothom té al cap el conte dels 3 porquets en el que la casa de palla era la primera que queia. Doncs res més lluny de la realitat. És un conte molt injust. O us sembla que aquesta casa la tiraríem d'una bufada? Vinga, passa cap a dins, que fa un fred. Sí, a fora deu d'haver uns 5 graus i en canvi aquí s'està superbé, no? Sí, aquí estem a 20 graus, només amb aquesta estufeta. Per escalfar? Per escalfar 100 metres quadrats. Forma part del sistema constructiu, això, Forma part. I només amb això, encara que faci un dia sense res del sol, amb sol no necessites absolutament res de calefacció. I això gràcies a la construcció de palla. Gràcies a la construcció en palla i gràcies a que les parets són unes parets que mantenen una humitat molt més equilibrada, una mica com la pell. O sigui, és la tercera pell, la pell, el jersei, la casa, i llavors a l'estiu m'imagino que també va millor. A l'estiu també estàs molt més tranquil, hi ha un ambient molt més relaxat, amb menys humitat i amb menys calor. I també és el millor aïllant contra els sorolls, no? Exacte, sí. Com una estructura plena de cambres d'aire, que és un aïllament tant tèrmic com acústic. I què és el que us va fer decidir a vosaltres de fer-vos una casa amb aquest material, quan no és el més convencional, segur que tampoc és el més fàcil de construir-hi? No, però és un material que et permet després obtenir un confort de vida molt superior als materials convencionals. És com si comparéssim el que és una roba de cotó amb el que és una roba sintètica. O sigui que també podríem dir que és més saludable aquesta casa. També és més saludable perquè són materials que no tenen cap tipus d'emanació, no hi ha substàncies químiques pel mig. Després de tot això, què us sembla si canviem el conte dels 3 porquets? I van ser feliços per sempre a la seva casa feta de palla.